Sant Joan és nit d'alegria. Bon dia i bona hora, soc Ignasi Fontclara i avui farem coca de Sant Joan, per la revetlla de Sant Joan. Bé, què és una coca? Bueno, aquí a Paraguai no ho coneixem gaire, perquè això és una tradició molt arraigada a Catalunya. Podríem dir que és el més similar amb una rosca de Reyes, que sí que hi ha tradició aquí al Paraguai, però a la nit de Sant Joan a Catalunya s'acostuma a menjar la coca de revetlla o la coca de Sant Joan. I això no és més que un brioix. Un brioix és una massa, això que veuen per aquí, que és una massa, bàsicament una massa dolça que porta, primer, la base, evidentment, farina, sucre, ous, llevat i una miqueta de taronja i de llimona. Però nosaltres i els forners d'abans, nosaltres fem una mena de forn d'abans, fem servir això que és molt important, que és la massa mare. Què és la massa mare? La massa mare és un llevat natural que ho fem nosaltres. O sigui, ho fem nosaltres, ho pot fer qualsevol. O sigui, tu i tu, tots poden fer-ho. I no és només que farina, aigua i temps. Vol dir que aquesta massa mare va vindre amb mi fa 11 anys de Barcelona i avui, 11 anys després, la fam servir encara a Asunción, Paraguai, aquí al barri de Iquazatí. Bé, doncs, aquesta coca és molt especial, per què? Primer, perquè triga 2 dies d'elaboració, vol dir que comencem un dia abans, fem una part perquè agafi tot el sabor, fiquem una part de la farina, una part de la llet, una part de la massa mare, evidentment, i tots els aromes, o sigui, la ratlladura de taronja, la ratlladura de llimona, i això ho deixem perquè agafi tot l'aroma. El dia següent arribem, fem la massada final i queda això. Vol dir que d'un dia a l'altre passen més o menys unes 18 hores entre que tenim aquesta massa i que arribem al punt de ficar al forn. Això triga una altra vegada unes 6 hores. Vol dir que en total tenim més o menys de procés 24 hores. Amb aquest punt, que es pot fer una mica més ràpid, sí, es pot fer, però bueno, a nosaltres ens agrada donar-li molt de temps als productes perquè això és el millor, el que li dona l'olor, el que li dona la digestibilitat, o sigui, és molt bo per al cos. I arribem a aquest punt. Això és una massa de brioix. Bé? Què és la coca? Anem a aquest punt que és molt important per el que no coneixi. La coca pot ser moltíssimes coses. La coca pot ser com la pizza catalana, perquè pot ser salada, pot ser dolça, pot portar crema, pot portar xocolata, pot portar nata, el que sigui. En aquest cas, farem nosaltres la tradicional coca de Sant Joan. Bé, quan arribem i tenim això, que ho vam acabar fa més o menys unes 4 o 5 hores, amb un bon repòs, això veuen, està molt tubeta, d'acord? Doncs comencem a fer com un estirat. Sempre que es pugui, amb la mà, perquè tot l'aire que li hem ficat a aquesta massa, tot l'aire, volem que quedi molt tou, d'acord? I li fem aquesta forma molt característica. Ara li fico una miqueta aquí d'harina, d'acord? Perquè no es pegui i que la massa no es maltracti molt, no?
farem una i farem una altra. Aquí. Amb molta suavitat ho hem d'estirar, d'acord? Però ahí està. Bé, una primera estirada sense forçar. Si es fixen, està ple de bombolletes. Veuen això d'aquí? Això volem, perquè això després ens donarà una massa molt tubeta que no sigui com molt compacta. Bé, li fem un primer estirat, no? Què porta la coca? Doncs això podríem fer només el pa, que seria aquest, el brioix, ho cuinem, i al mig li fiquem nata muntada, vol dir chantilly, que coneixem aquí a Paraguai, pot ser una crema de xocolata, pot ser el que vulguem. Normalment, això ja avui en dia es fan varietats però infinites. La tradicional porta una crema pastissera, això, veuen? Molt bona. Fruita confitada, i aquí en tenim, que a Paraguai hi ha de molt bona. Això és taronja confitada, d'acord? Una altra part de la taronja. Aquí tenim això, que és com un llimona, també confitat. La cirera, d'acord? Aquesta cirera, que li dona també color, i una mica de sucre volada. Això és com una preparació clàssica de la confiteria. Doncs, una vegada que això ja ho tenim aquí, veuen? Ara està molt més fluixa i això es deixa. Per això el repòs. No se li ha de treballar ni de forçar la massa, perquè si no es trenca. A poc a poc en fem i ho fiquem en una llauna. Veuen això? Això és molt bo. Això vol dir que és una massa que està preciosa. O sigui, porta moltes bombolles. Això al moment de menjar és de lo millor, Doncs això seria fins aquí el que hem fet el procés de la massa. I ara ve l'acabat o la fermentació final. Veuen? Això queda així. A la nit de Sant Joan, els pastissers a Barcelona treballen tota la nit. Tota la nit. O sigui, aquest és un dels dolços que més es menja en una festa. I ho deixem aquí, que hem d'aconseguir més o menys uns 40 minuts o una hora, depenent de la temperatura. A Barcelona, amb aquesta temporada, fa un calor impressionant. A Paraguai fa fred, o sigui, és diferent. Vol dir que si fa fred, evidentment, hem de portar la massa a un lloc que no sigui gaire fred. Per exemple, al forn, o a prop del forn, o a prop del llar de foc, per exemple. I això ho deixem perquè reposi un moment, el que necessiti. Molt bé. Aquí, veuen, això ja està a punt per anar al forn. Si volem, ho fiquem així mateix i tindrem el pa que ho podem farcir del que vulguem. D'acord? Però aquí arriba el moment en què le fiquem. Ho pintem una miqueta. En un poc jo faig servir això, que és ou. També es pot fer amb un pincell o amb la mà mateixa, així. Bé, això se li fica per dos motius. Primer, perquè això quedi aquí pegat, o sigui, vol dir que no, a la cocció no vagi cap a baix. No gaire, o sigui, no hauria de caure cap aquí perquè no agafi la cantonada de la massa,
D'acord? Doncs, molt bé. I aquí anem en la fruita. A la fruita li fiquem, això la taronja sencera, la meitat. Una cap aquí, una altra cap aquí. Això sempre és un problema, perquè hi ha algú que no li agrada la taronja, hi ha un altre que no li agrada això. Bueno, hi ha de tot, Això li fiquem així. Això depèn molt dels gustos, Bé, ara li farem així i al mig li farem la crema. Al mig de la fruita anem. Molt bé. I gairebé ja ho tenim, Ara, amb això ho completem aquí el dibuix que vulgueu, A mi m'agrada molt la taronja, per això li fico molt de taronja. Hi ha gent que li agrada més la llimona i a la canalla li agrada molt d'això. O sigui, fiquem molt per als nens, molt de cirera, per al color. Ahí tenim. Una més aquí, que no falti, Millor que fa falti, que so sobri, com es deia. Millor que so sobri que fa falti. Aquí. I, per últim, el sucre. Això és com un sucre que li fiquem a la massa cap aquí. Això és una llaminadura, Això és sucre una vegada a l'any per la nit més llarga. Ahí està. Molt bé. Doncs això quedaria així. I aquí ja estem, a punt per anar al forn. D'alegria, de fum i beure, no em va faltar pas ni un instant. I ben d'hora, ritme de rumba, uns ja es van a despullar. La nit de Sant Joan és nit. Molt bé, doncs aquí ho tenim, una coca de Sant Joan, molt tubeta. Ara la tallarem perquè puguin veure la textura de dintre, és molt important. Això és molt, molt tou. Així. Veieu? Això és una coca de Sant Joan. Mira, mira que tendra. Per la nit de Sant Joan. La nit de Sant Joan és nit